Continguts en xarxa. Pel bé de tots, amb Anna Ruiz. Hi ha una fundació a Barcelona que treballa a favor de les dones que pateixen una major vulnerabilitat social. Hem volgut conèixer la seva feina. Fina Rubio és presidenta de la Fundació SUR. Fina, benvinguda. Gràcies, bon dia. SUR neix l'any 1993 com a associació de dones per a la inserció laboral amb l'objectiu de facilitar llavors el procés d'incorporació de les dones al mercat laboral. Què ha canviat des de llavors? Ostres, ha canviat moltíssim. No a l'objectiu, que potser té més sentit avui encara que en el moment que vam néixer, però sí ha canviat sobretot la situació de les dones. Nosaltres quan vam néixer el 93 teníem molt clar que volíem treballar en l'àmbit laboral i econòmic, promovent que hi hagués major equitat, que hi haguessin processos d'incorporació al mercat, per fer evident també tota la discriminació que patim les dones en el mercat laboral, i llavors el tipus de col·lectius amb el que treballàvem era molt diferent. Bàsicament trobàvem persones que pel seu origen, perquè eren immigrades, tenien dificultats d'entrar en el mercat laboral. No vol dir que per manca de formació, perquè en molts casos eren dones que venien amb carreres universitàries. Aquesta idea de que tota la immigració ha vingut sense formació és evidentment falsa. Venien moltes dones, sobretot latinoamericanes, que tenien nivells formatius molt elevats, diplomatures, llicenciatures, però que no les podien homologar i que, per tant, estaven entrant en un mercat laboral sobretot dirigit a tasques de cura. Llavors, amb un treball precari, amb un treball difícil i per sota de les seves qualificacions. Bé, diguem-ne que aquest era un perfil que llavors tenia molt com perfil prioritari o com persones que un gran nombre de dones que s'hi apropaven. En aquests moments ha canviat molt. Des de 2008, 2010... Estem parlant de la crisi. Estem parlant de la crisi, ho ha canviat tot. Perquè ara ens trobem, 7 anys després de la crisi, ens trobem amb un percentatge molt alt de dones que estan en situació de supervivència perquè no tenen cap mena d'ingrés, que provenen de situacions laborals estables, que tenien feina, que tenien casa, que tenien un nivell de vida. No era un nivell segurament alt, perquè els molt rics continuen sent molt rics, però era classe mitja que podia viure amb dignitat i que de cop i volta, després de 7 anys de crisi, es troben amb que han perdut feina, que estan a l'atur, que porten més de 3 anys a l'atur, que no tenen prestacions, que s'han acabat totes les prestacions i que la xarxa familiar del seu entorn a vegades és molt petita perquè estem parlant de famílies monoparentals, és a dir, d'una dona bàsicament responsable de fills i la xarxa de família ja no dona per suportar-ho i que no tenen cap mena d'ingrés. Estan en situacions ultra precàries, és a dir, molt fortes, amb situacions de pobresa i també amb unes perspectives molt petites, perquè la sortida real és que poguessin tornar a trobar feina o que tinguessin prestacions. Les prestacions s'acaben i estan sota mínims, perquè també les polítiques que s'estan fent, les polítiques per fer front a la crisi, entre cometes, són polítiques que estan exacerbant la precarització i les situacions de pobresa i, per tant, no tenen res on agafar-se. Llavors, aquest és el perfil majoritari avui. Llavors, hem d'entendre que durant els anys 90 fundacions com ara la que vostè presideix podia fer front a la desigualtat d'una manera molt més eficaç, els perfils estaven molt més tipificats i ara la crisi ho ha complicat tot d'una manera suposo no només des del punt de vista del nombre de persones que ho estan passant malament, sinó del perfil de la diversitat de situacions familiars i personals que ara han fet que moltes dones no hi hagi manera que puguin reincorporar-se al mercat laboral. Sí, és una situació molt més crítica, això és evident. Llavors, per altra banda, podien existir polítiques perquè en el fons estem parlant d'això. És cert que la crisi existeix, és cert que hi ha una crisi econòmica provocada, podríem parlar molt de les causes de la crisi, però també és cert que la manera en com s'està sortint o com s'està enfocant la sortida de la crisi és a costa de les polítiques socials. I, per tant, ens trobem en un marc en el que hi ha molt menys recurs social, hi ha moltes menys prestacions, hi ha menys polítiques dirigides a igualtat d'oportunitats i, per tant, el marc és molt més dificultós. Llavors, en la dècada dels 90, tot i que la situació de discriminació, especialment per les dones, existia, la desigualtat en el mercat laboral hi era, la bretxa salarial hi era,
però hi havia més recursos o polítiques una mica més efectives, no totes les que haurien desitjat, per descomptat, però una mica més efectives per fer-li front a aquestes situacions de desigualtat. Amb la mesura que cau l'estat del benestar, que cauen les prestacions, que cauen les polítiques, la situació és molt més crítica perquè les sortides que podem oferir són pràcticament nul·les. Per tant, és molt més difícil. Es treballa molt, suposo que una fundació com la seva es treballa molt i de vegades els resultats no són gaire positius. Aquesta sensació de no hem pogut arribar, no hem pogut ajudar tota la gent que ens hauria agradat, la té vostè com a presidenta de la Fundació SUR. Tenim la sensació de que no arribem a tot, però amb això també hem après a conviure-hi i sabent que realment no arribem a tot, i per altra banda també hi ha coses que signifiquen un estímul, que és el fet de que a vegades aconsegueixis petites coses o que per alguna persona, per algunes persones, pugui ser útil o que signifiqui la diferència entre poder sobreviure una mica millor o no poder-ho fer, doncs això també és un ànim. El que està clar és que les dones que ho estan passant malament no viuen a barris només marginals. Són les nostres veïnes, són les nostres amigues, són les nostres excompanyes de feina. Aquest és el gran canvi. És a dir, el perfil ja és classe treballadora normalitzada, classe mitjana. Exactament. Això que te deia, això és un dels grans canvis, que ja no estem parlant de situacions cronificades, de situacions de pobresa estructural o d'atur estructural o de situacions de discriminació que han funcionat sempre. Però ara qui es troba en situacions límits és la nostra veïna, és gent que estava en condicions, que podia tenir condicions de vida dignes i que ara les ha perdut. I pel que fa a les xifres, la Fundació SUR treballa amb xifres concretes que puguin posar en valor la situació dels anys 90 respecte a l'actual situació? Sí, de fet nosaltres a partir de 2010, ara estem atenent amb diferents programes dirigits a grups específics, estem atenent unes 500 persones, 500 dones a l'any, però tenim un dels programes que ens ha permès marcar més el pols dels canvis de la situació, perquè el vam obrir justament en el 2010, que és el d'Obrim Portes. Nosaltres fins al 2010 no ens havíem plantejat fer un programa d'ajuda a necessitats bàsiques, perquè érem una entitat que treballava, ja ho deies, doncs amb aquest enfoc o amb aquest objectiu de millorar les condicions i les possibilitats d'accés al mercat laboral, d'eliminar barreres de gènere, de treballar per disminuir la desigualtat de gènere, però en 2010 ens vam trobar amb una tessitura molt complexa, molt complicada, que vam haver de decidir les dones que estan arribant, a més de viure en situacions de desigualtat i amb un biaix de gènere molt important, però també trobem que estan en situacions econòmiques crítiques, que era el que no... i amb un nombre molt elevat de persones. Llavors vam posar en marxa aquest programa d'Obrim Portes. Des de 2010 fins ara, en aquest programa hem pogut atendre amb unes 800 dones i les seves famílies, perquè és un programa dirigit a les dones, però també a les seves famílies. I perquè et facis una idea, en l'últim any, que fins al setembre havíem pogut atendre a 110 dones, 120, el 65% tenia alguna malaltia provocada per angoixa o estrès derivada de la seva situació. Això ja te dona una mica el pols del que està passant. És a dir, són gent que, també perquè en el gairebé 40%, 37%, no té cap ingrés. Són dones que no tenen cap ingrés, que han esgotat tots els ingressos. És molt, perquè la major part de les dones que ens arriben, també el 36 o 37%, 43%, són famílies monoparentals, és a dir, dones que tenen elles soles fills a càrrec. Doncs de tot el gruix, gairebé el 37% no té cap ingrés. Llavors, clar, com sobreviuen? Doncs sobreviuen perquè, per un costat, tenen el suport del programa, per altres, algunes encara li queda algun suport de xarxa familiar i para de comptar, perquè no hi ha més. Això és una situació molt crítica. Són dones soles en la majoria dels casos? En el 43% d'aquestes 110 que t'he dit que hem atès, el 43% són dones soles amb fills. Un o més. Pel bé de tots. Continuem en conversa amb Fina Rubio, és presidenta de la Fundació SUR. Una de les pitjors lliçons i conclusions de la crisi és que de vegades el nostre esforç i mèrit personal no serveixen de res davant un context generalitzat on s'han imposat receptes bàsicament neoliberals i a favor de l'austeritat. Aquesta sensació que sense grans plans de desplegament per incentivar nous jaciments de feina no ens en sortirem, com influeix en una associació com la seva?
Pues jo crec que ens obliga a tenir molta imaginació, a tenir molta confiança en les persones, a treballar en processos que intentem que siguin a mig i llarg termini, és a dir, processos d'empoderament, de donar eines a les pròpies persones perquè puguin afrontar situacions molt crítiques, però també provoca molta ràbia, molt d'enuig, provoca molt malestar, perquè veus que realment la responsabilitat del que està passant té a veure amb el tipus de polítiques que s'estan fent. És a dir, que no hi ha res a fer contra la crisi no és veritat, o que la crisi obligatòriament ens aboca a la situació que estem vivint, tampoc ho compartim. Ja t'he dit, podríem discutir molt de per què s'ha provocat la crisi, però com a mínim en el punt en el que estem hi ha coses a fer, polítiques a fer, que poden posar la prioritat en les persones, que poden canviar l'ordre de prioritats que es té actualment i oferir altre tipus de receptes que no són, com tu has dit, les receptes neoliberals. Segurament seria molt més fàcil sortir de la crisi i segurament seria molt més just. La sortida seria més justa perquè de moment l'estan pagant només uns sectors de la societat. L'altre dia, ara feia pocs dies que veiem en els diaris que els que eren molt rics són més rics, que la crisi amb ells no els hi ha afectat al seu nivell de vida, al contrari, els hi ha permès fer-se més rics del que eren, que les grans fortunes han crescut, que el nombre de multimilionaris, bimilionaris, ha crescut. I mentrestant, l'altre sector de la societat, la gran majoria, és més pobre, té més dificultats i no pot sortir. O sigui, es troba en situacions realment de precarietat. No és just, és evident que no és just. Doncs cal fer polítiques que, com a mínim, equilibrin i facin que tothom pugui sortir amb millors condicions. I trobi una oportunitat, construir la seva pròpia vida. Perquè estem veient cada dia que no tothom surt igual ni tothom pateix igual la crisi. Fina, entenc que una fundació com ara SUR aporta assessorament emocional de tot tipus a les dones en situació vulnerable i treballa en les eines de requalificació professional, de formació per trobar noves bretxes en aquest mercat laboral. Però, tot i això, l'educació ja no és una barrera de protecció per poder convertir-te en un més dins la massa social, el grup social que està patint de manera molt intensa la crisi. No ho és, perquè tot i que en algunes estadístiques és veritat que en general i en abstracte el tenir un nivell de formació millora les possibilitats, és a dir, si tens poca formació encara el risc de caure en l'exclusió, de trobar-te en situacions de difícil sortida és més, això és veritat, però també és veritat que el tenir carreres universitàries, el tenir formació universitària no és una vacuna contra l'exclusió, perquè ens estem trobant amb moltes persones que tenen carreres universitàries i que no tenen sortida en el mercat. O una cosa molt més quotidiana i que la trobem en el dia a dia. És a dir, dones que han estat treballant fins als 45-50 anys, que tenen una experiència laboral considerable, que encara estan en una etapa de la seva vida que podrien ser molt productives, però que a partir dels 50 anys, si has entrat a l'atur perquè l'empresa ha tancat, per tota aquesta situació externa a elles, si han entrat en una situació d'atur i porta més de 2 anys o 3, com és el cas, és molt difícil que trobin feina. És a dir, que per molt que tinguin molta experiència laboral, és molt costós trobar feina, perquè no n'hi ha. Fina, si ens escolta alguna dona que ho estigui passant malament, que estigui en aquesta situació tan complicada, com es pot adreçar a vosaltres, a la vostra fundació? Quins són els telèfons, la pàgina web? La pàgina web és molt fàcil, és www.surt.org. Ens pot trucar al telèfon, que és el 993 342 83 80, o bé a la nostra seu, al local, que estem al carrer Guàrdia 14 Baixos, està adreçant, estem allà al final, al barri del Raval. A Barcelona. Fina Rubio és presidenta de la Fundació SUR. Gràcies per atendre la nostra invitació aquí a la xarxa. A vosaltres, gràcies per l'oportunitat de poder explicar quina és la realitat de les dones i de molta gent. Gràcies.